3, 4, i puntes. 2, rock, step, puntes. Gira la noia, rock. 1 i gira la noia. Bàsic i gira la noia. Bàsic per les esquenes, bàsic per davall i acabament. Gira 2, 3, 4, stop, stop. Endavant, 2, 2, 3, darrere, i 1, 2, stop. Patada piquet, rock, gira la noia, xa, xa, xa. Diagonal, rock, posició d'inici, rock, està endavant, volta la noia, V al lobby. 5 cotxes. M'agradaria a començar. Va, aquesta varietat ja l'estem. 1, 2, 3, 4, i puntes. 2, rock, step, gira la noia, mitja. Rock, step, volta, V, volta i el bàsic, bàsic esquerra. 1, 2, bàsic al davant i ens agafem. Girem, mitja, volta, 3, 4. Endavant, 1, 2, 3 al pas. 1, 2, stop. Patada piquet, rock. 2, xatxa diagonal. El rock, tornem al bici, rock, volta, 2, 3, 4, comença. Puntes, 2, rock, step, puntes, 2, la noia i un el rock. La noia volta i bàsic. Bàsic per 2, per davall de novem. I 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, taló, punt, taló. Patada piquet, rock, xatxa, rock, torna, V, i el 5 cotxes comença, puntes, 2, rock, step, mitja noia, 2, rock, step, volta, V, bàsic, V, i 1, 2, 3, 4, gira, 2, 3, 4, 2, marquem, no pas, marquem, patada piquet, rock, xa, rock, step, amb un quart, rock, step, V i volta. 5 cotxes, torna a començar. Vinga! Vinga, parades! Sobre, també! 2, 3, 4, punta! 2, 3, 5, volta! Bàsic, per davant, i ara fem! 1, 2, 3, 'Cause